Lamentem que tot aquest temps el govern de Junts per Sí hagi estat obstruint aquesta possibilitat d'acusar i que finalment hagi portat doncs, a que no es pugui fer perquè s'arribi tard. En cas de que finalment no es poguessin recobrar aquests 6,6 milions, nosaltres pues, estudiarem sí, les possibles responsabilitats patrimonials amb les que hagin corregut aquells que ho han impedit. Va.